La Covid-19 i les mesures de confinament i de restricció de les interaccions socials han generat una nova onada pandèmica, la de la salut mental. Segons la OMS, una de cada quatre persones al món patirà un trastorn mental al llarg de la seva vida. Es preveu que la salut mental esdevindrà una de les principals causes de discapacitat en el món. El col·lectiu d'adolescents i joves ha esdevingut un dels grups més vulnerables davant del patiment i del malestar psicoemocional generat per la Covid. Els trastorns de conducta alimentària, les temptatives de suïcidi i autolesió a la població infantojuvenil han estat dues de les formes d'expressió del malestar més florides davant de la pandèmia. Són davant d'un col·lectiu que ha sofert un trencament en el seu projecte de vida. Viuen un estat de por, de ràbia, d'incertesa i de preocupació pel seu futur. Cal tenir en compte que l'etapa de l'adolescència és un moment de transició molt important. Entre altres coses, suposa una consolidació d'aspectes clau com són la identitat i la personalitat. Els estudis demostren que un 70% dels trastorns mentals que apareixen durant l'etapa adulta han tingut el seu inici precisament a l'adolescència. A més, l'estigma social de la salut mental en adolescents i joves causa, com és evident, un empitjorament en la seva clínica i un retard en la demanda d'ajuda a familiars, amics i professionals. D'altra banda, els recursos sanitaris d'atenció a la salut mental infantojuvenils es troben en un moment de verdader col·lapse. L'augment exponencial de casos derivats per la pandèmia ha posat en evidència una manca en els recursos i en els professionals d'aquest sector. Cal treballar per abordar aquesta problemàtica de forma urgent, conjunta i multidisciplinària. La salut mental dels adolescents i els joves ens importa a tots i a totes.